moltes vegades quan em parla, segons en quin tipus d'edat de formació, aquí hauríem de fer una escala, doncs, hi ha gent que de seguida desperta una curiositat de dir, i això de què va, que és un camp elèctric, que és un camp elèctric, o aquest tractament de fusta de no sé què, o això que no sé què, no? Doncs, hi ha un percentatge també que passa, que és que l'establert i tal, no sé què, però que més que els tècnics que poden aportar molt, també penso que hi ha una iniciativa de part del client, de l'usuari, que cada vegada hi ha més demanda o més inquietud pel tema salut, no? Clar, si tu ets un tècnic estàndard i te demanen una cosa, vull fer un habitatge saludable, doncs aquesta persona té un problema, aquest tècnic. Socorro, bueno, estem tips de companys que ens truquen, escolta, jo això no ho sé, ajuda'm, assessora'm, no sé què, que és com ho hauríem de fer, perquè aquest tipus de formacions són perfectes per això. Sí que hi ha la inquietud. Em va sorprendre molt l'edició passada que l'edat mitjana era alt, hi havia gent de 50 i pico, dic, sí, no són recient acabats que des d'estem trobat feina a punt de fer un postgrau, que també, no? Però ja això vol dir que hem avançat molt, que estem en un escaló més amunt.